Ara sóc un falcó i a la mà m'aferro del meu senyor. Respiro l'aire net del matí i l'olor del vellut i les martes, la suor dels cavalls, el fenc petjat, els vapors que pugen de la terra, herbes i flors menudes, tapís gemat que veuré des de dalt quan en cercles magnificent observi els meus dominis, la prada, els arbrissons, el rierol, la llebre esmunyadissa, i els cavalls, i els gossos, i el senyor, amb els seus cavallers, i el falconer major, patges i servidors tots igual de petits, repartits sobre el prat. Ara el senyor m'ha dit: vull una llebre grossa, flairosa de llentiscle. El meu senyor és poeta. Mentre m'acaronava el plomatge amb el dit, jo em sento emperador, enfilat a la mà del senyor, amb la meva caputxa de cuir plena de cintes. I hi ha moviment. Xivarri. Veu la llebre tamorenca. Els ulls són com sagetes, les urpes s'aguditzen i un vertigen dolcíssim m'aclapara. No veig res. Una força se m'endú cap avall, cap al pou del no-res, i baixo com un llamp. Per quina voluntat em regeixo? Quina és la força obscura que se m'endú? Quins fils mouen les meves ales? Quin foc pot escalfar tant la sang del meu cos? Ara, a les urpes, ja hi tinc la llebre morta, olorosa de terra i de llentiscle. Tot s'ha acabat, ja s'ha ensorrat l'imperi. El falconer major em deixarà esquinçar un tros de fetge càlid. Riurà el senyor amb els seus amics. Després, i amb el meu caputxot tot ple de cintes, em sentiré ridícul. Allò que fa oblidar-se dura sempre tan poc